Comencen les fucking news del PSMAR. Hola a tots i totes, i benvinguts a les fucking news. En aquest vídeo intentarem explicar els dos principals temes tractats amb el comitè. El primer és que hem aprovat una acció com a mesura de pressió per obligar a l'empresa que ens escolti i faci cas al comitè d'empresa. Us demanem a tots els treballadors i treballadores que no feu hores extres, durant un mínim de 6 mesos. Estem segures que serà impossible mantenir tota l'activitat i l'empresa es veurà obligada a cedir en alguna de les nostres demandes. És possible que molt abans dels 6 mesos. Això sí, no hauria de fer hores extres ningú. Malauradament, tots coneixem les limitacions d'altres accions portades a terme, com pot ser la vaga, mobilitzacions i protestes, denúncies públiques a mitjans de comunicació, denúncies a jutjats i inspecció de treball. Totes s'han utilitzat i s'han demostrat insuficients. Negar-nos totes a fer hores extres pot ser una eina molt potent per pressionar l'empresa amb l'objectiu d'aconseguir millores estructurals i consolidades per a tothom. Inclús ajudarà a l'ampliació de totes aquelles que teniu jornada parcial. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat que serà temporal per aconseguir millores que seran per sempre. Us demanem aquest petit esforç de renunciar a fer hores extres de manera ferma. Un altre tema és que un advocat va contactar amb el comitè d'empresa decidit a interposar un conflicte col·lectiu per reclamar recuperar el 5% del nostre salari, amb endarreriments des del 2016. Veurem com evoluciona. De moment, el proper dia 19, tenim la mediació del Tribunal Laboral de Catalunya. Ja anirem informant. Anem pas a pas. És difícil, però s'ha d'intentar. I per últim, es va acordar sol·licitar com a comitè d'empresa la millora dels grups de cotització de totes les categories. Hem comprovat que a altres centres aquest grup de cotització és més beneficiós per les treballadores i es pot traduir en una millor pensió de jubilació. Ja anirem informant. I fins aquí les fucking news.